Molt sovint sentim que l'empenta productiva dels catalans neix de les inversions que els diferents governs espanyols han fet en aquest territori al llarg de la història. D'aquesta manera, s'intenta desmuntar qualsevol teoria sobre la capacitat catalana de produir riquesa, fins i tot en les situacions més adverses. Malgrat que aquest argument es repeteix constantment, el cas és que no deixa de ser una fal·làcia sense cap base històrica. Situem-nos en un moment clau de la nostra història, les dècades posteriors a la Guerra de Successió i a la caiguda de Barcelona, l'11 de setembre de 1714 i la instauració de la dinastia borbònica. Catalunya, com ja és prou sabut, va perdre la majoria dels seus drets i va ser sotmesa socialment i políticament al centralisme borbònic. El nou règim va voler, en el millor dels casos, obviar el Principat, territori deslleial, en l'aplicació de polítiques de foment econòmic. I això, mentre a Madrid, seu de la cort reial i de les classes més poderoses, es posaven en marxa grans inversions en infraestructures i urbanisme, sobretot durant el regnat de Carles IV. Enllumenat públic, Parc del Retiro, Puerta de Alcalá, arranjament de palaus, etc. Segons David Ringrose, la població de Madrid, l'any 1750, estava formada en un 21% per terratinents, nobles i clergues. Aquestes elits improductives dominaven el 67% de les rendes. En canvi, només el 8,7% dels madrilenys exercien alguna feina mercantil o professional. Madrid es veia gairebé obligada a vampiritzar la riquesa que es produïa en el conjunt d'una Castella cada cop més pobra. En aquella mateixa època, Barcelona ja es va convertir en una de les ciutats comercials més importants del Mediterrani, cercant mercats i oferint els seus productes més enllà de la decadent Castella. Durant la crisi agrària del 1763, 100.000 pagesos van fer cap a Barcelona i tots ells van trobar feina a les fàbriques tèxtils. Segons John Link, el model barceloní, basat en el treball i la creació de riquesa, es va estendre per la resta de poblacions catalanes, fins al punt que els artesans i mestres s'anaven convertint en petits empresaris que anaven creant constantment nous llocs de treball. Martínez Shaw, per la seva banda, aporta una dada realment contundent. Mentre l'any 1787 a Barcelona hi havia 235 gentilhomes, o hidalgos, a Madrid n'hi havia 8.545. I això sense comptar el gran nombre de funcionaris reials i personal que, per les seves funcions, no desenvolupaven cap feina productiva, només consumien recursos. Mentrestant, 599 industrials barcelonins donaven feina a milers de catalans en fàbriques, comerços i factories. Tot plegat m'ha fet recordar ara aquell petit plataret que els meus avis tenien a la paret de la seva cuina i deia: «El bon català de les pedres en fa pa». Una frase, com veieu, plena de sentit.